Els més de 2,5 milions de funcionaris d'Espanya veuran com s'apuja el seu sou l'any que ve un 0,3%. És l'acord que avui han tancat govern i sindicats, que coincideixen a criticar la patronal. L'acusen de no fer prou esforços per tirar endavant el diàleg social. Des del 2006 el govern i els sindicats no firmaven cap acord pels funcionaris. Avui ho han fet. El pacte diu que el 2010 el sou dels empleats públics pujarà un 0,3%, uns 50 milions d'euros, i el 2012 hi haurà una clàusula de revisió que garantirà el seu poder adquisitiu. A més, s'invertirà en equipament, es reduirà la temporalitat i es substituirà només el 15% dels funcionaris que jubilin, amb l'excepció dels que treballen als serveis bàsics. Pel govern, l'acord garanteix el servei públic a tots els espanyols i l'austeritat necessària durant la crisi. Tant govern com sindicats han dit que si és possible firmar un acord com aquest, la patronal també hauria de fer un exercici de responsabilitat i firmar d'altres acords. Que en vez de aportar soluciones para la salida de la crisis, hay todo un sector de este país que lo que trata es de sacar ventajas de la crisis para convertirlas en oportunidad en sus programas y objetivos. Estoy refiriendo lógicamente a la patronal y a la derecha de este país. Sí podría servir, debería de servir a la patronal española para bajarse un poquito del monte y darse cuenta que dialogar y hablar y acordar es posible. L'acord és de mínims i afecta els 2.700.000 funcionaris que hi ha a l'Estat, inclosos els autonòmics i locals. Carles Castellnou, TV3, Madrid. L'atur és una de les principals